He cercat totes les receptes possibles. Massa, potser. Ara s'apila un munt de papers sobre la taula de la cuina amb 20 maneres de fer carn amb bolets. La Rosa llegeix i rellegeix sense decidir-se. Al final opta per agafar la preparació que li sembla més fàcil. Així segur que no s'equivocarà tant. La cuina no és el seu fort. Poseu oli en una cassola. Ostres, aquí diu 10 centilitres i aquí 50. Déu meu, què faig? Em poso 35. Enfarineu i sofregiu una miqueta la carn. Farina, enfarinar, prèviament salada. Bé, poso sal a la farina de galeta. L'he feta bona, és farina blanca. La poso al damunt de l'altra, no hi farà cap mal. Ostres, l'oli, quina fumera! Poseu a la cassola els 4 quilograms de carn. 4? Si només n'hi ha un. Ah, d'aquí la diferència, la quantitat d'oli. La recepta és per a més persones. Finalment, la mestressa de casa decideix seguir-ne una de sola. S'adona que és complicat obtenir informació de diverses fonts. Poso la carn al foc. Ah, merda! Quina esquitxada! M'he cremat, quin mal! Vaig llegir un cop que la pasta de dents va bé per les cremades. M'empastifo amb el dentífrici. Efectivament, em calma el dolor. Val més que m'espavili, que se'm farà tard. Agafeu els bolets secs i poseu-los en remull amb aigua calenta 5 minuts abans de començar a cuinar. Vaja, massa tard. No ho podrien dir al principi? Així no hi ha qui s'aclareixi. I posa els bolets, que ja comencen a agafar l'olor del mentol que desprèn la pasta de dents que sense voler va escampant. Bolets posats. Ecs tenen dentífrici. Els passo aigua. No, els llenço i n'agafo de nous. Afegiu els 200 grams de bolets. Ah, ara no n'hi ha prou. Doncs n'hi haurà menys. Gira la carn. Girada i cuita. La trec. Poso els bolets i 1 litre de vi blanc. Només tinc el varinyo de 15 euros. Va, més bo quedarà. I ara a fer xup-xup 20 minuts amb la carn, la ceba i els bolets. Ostres! La ceba s'havia d'afegir al principi. Quin embolic! Ja ho deia la mare, que la cuina no s'havia fet per mi. Mentre treballava a l'oficina i ella cuinava, tot anava com una seda. Però d'ençà que ella no hi és i en Ramon me va obligar a fer de mestressa de casa, les coses cada cop empitjoren. L'olor de mentol va omplir la cuina. El contingut de l'olla va anar sense tastar a les escombraries. Va encarregar un pollastre a l'ast, que va arribar al cap de mitja hora, el temps que va trigar a parar la taula i netejar un enciam.
El marit i els menuts van arribar quan acabava de posar l'au a cadascun dels plats. Les cuixes per als 2 nens i els pits per als adults, tot i que el Ramon preferia cuixa. La mirada del fill gran era de reprovació. El marit, sense pensar-s'ho 2 cops, es va queixar. Sempre pollastre. Algun dia podries cuinar alguna cosa diferent. Abans de poder explicar-se, ja havia rebut un bolet a la cara i aquest no havia passat per l'aigua calenta.